Soc el José Ortiz, doctor en Història de l'Art, i d'aquest conjunt de vídeos on us presentem els cementiris de Barcelona, avui fem el cementiri de Poblenou. El cementiri de Poblenou, o el cementiri de l'Est, com es coneixia abans, o fins i tot el cementiri de la Mitra, va ser construït o va començar a desenvolupar-se el 1775. Abans d'aquesta data, els cementiris estaven als diferents espais parroquials, al voltant de les esglésies, a l'espai de les sagreres. Però el bisbe Climent, el bisbe de Barcelona, va voler crear per primera vegada un cementiri fora de les muralles de l'antiga ciutat de Barcelona, apropant-se a aquest costat més proper al mar, i crear un primer cementiri modern basat en les noves normes higièniques que encara no s'havien promulgat, però que anys després es promulgarien. El cementiri del 1775 es va construir, però va ser destruït durant les guerres napoleòniques. Això va fer que es construís de nou un nou projecte, aquesta vegada amb el bisbe Sitjar, inaugurat el 1819. Aquest nou projecte és el que conservem a Barcelona, i el seu arquitecte és l'italià Antonio Ginesi, un cementiri de caràcter neoclàssic basat en un primer departament amb un eix principal que ens porta de la porta d'entrada a la capella, i com aquest primer eix no era suficient, es va crear un segon departament, un tercer departament i un quart departament. És habitual que en aquests cementiris hi hagués un primer espai i a mesura que creixia la ciutat o hi havia necessitats de nous espais d'enterrament anessin creixent de forma exponencial. El primer departament seria el conjunt neoclàssic i sobretot destaca el segon departament, el conegut com a eclèctic, on tenim la gran part o la gran majoria d'arquitectes i escultors que van treballar a Barcelona i és un veritable museu a l'aire lliure. Al bell mig del cementiri de Poblenou tenim la capella d'estil neoclàssic, obra de l'arquitecte Antoni Ginesi. Aquesta peça és bastant única a Barcelona perquè tenim una peça plenament neoclàssica que segueix totes les fórmules pròpies de l'arquitectura clàssica, tant grega com romana. Ens podem fixar en la seva façana creada de forma longitudinal, amb les seves columnes dòriques, però també al frontó de la part superior. Destaquem un dels grans símbols habituals dins dels cementiris, que és l'Ouroboros, aquesta serp que es mossega la cua alada, que és una idea que ens remet al que seria el Renaixement i aquest cercle de la vida. El que sorprèn al visitant que entra a aquesta capella de l'Antonio Ginesi és, per una banda, el silenci, la foscor, però també la seva arquitectura. Aquesta arquitectura neoclàssica basada en els models grecs i romans que podem trobar amb aquest record de les esteles funeràries, la volta cassetonada, però també amb les garlandes, unes garlandes de llorer, que és una imatge de la victòria. També hi ha una presència escultòrica que ens parla del món de la mort, però també de la resurrecció, d'aquesta victòria que evoquen les corones de llorer.
Entre els elements de l'urbanisme del cementiri de Poblenou destaca el cenotafi dedicat a la memòria d'aquells que van morir a Barcelona l'any 1821 amb motiu de la febre groga. Aquest cenotafi, el que ens recorda, seria la memòria de totes aquelles persones. Vull dir que no és un espai d'enterrament, és un espai que manté viva la memòria dels que van perdre la vida en aquell moment de la forta epidèmia que va dessolar Barcelona el 1821, en el moment que la febre groga va aparèixer. Una de les personalitats enterrades al cementiri de Poblenou més conegudes és Francesc Canals, sobretot conegut com el Santet. El Santet de Poblenou és una devoció molt arrelada, encara que no està reconeguda per l'Església Catòlica. Francesc Canals era un noi de Barcelona que va néixer el 1876 i va morir amb 22 anys. A la seva vida era conegut per ser molt piadós, molt caritatiu, però també per fer certes premonicions del que passaria anys després. Encara avui en dia són moltes les persones de Poblenou que s'apropen a la seva tomba per deixar un paper dins de la sepultura i en aquest paper volen demanar-li al Santet allò que volen que es porti a terme. Dins del segon departament del cementiri de Poblenou, el conegut com a eclèctic, podem trobar un veritable museu a l'aire lliure. Podríem parlar de diferents tipologies escultòriques, però què us sembla si parlem dels escultors italians que han treballat en aquest cementiri? L'obra més coneguda és la que tenim aquí, aquest panteó de la família Mas. És una peça molt destacada, feta per un artista italià de Gènova, Fabiani, que a més s'ha fet conegut internacionalment per reproduir aquest mateix model en diferents cementiris. Ho podem trobar a Gènova, al cementiri monumental, amb el Panteó dels Parpaioni, però també el podem trobar en diferents cementiris europeus i cementiris americans. El tema és l'àngel que agafa l'ànima d'aquesta noia. És un tema que podríem relacionar amb el món medieval, amb l'elevatio animae, aquesta ascensió de l'ànima, però en aquest cas lliga amb l'origen del que seria la temàtica feta per Fabiani per aquesta família Parpaioni. Va morir la filla d'aquest empresari i van dedicar-li un monument on l'àngel portaria l'ànima de la noia cap al cel. La mà de l'escultor Fabiani, amb la forma de tallar el marbre, es pot observar per detalls, com per exemple la indumentària. Una indumentària que queda enganxada al cos de la figura femenina. És la tècnica clàssica dels draps mullats. És com si el marbre fos tela mullada. També és molt interessant el moviment dels cabells, que ens parlen d'aquesta ascensió d'aquesta ànima d'aquesta noia. I també, fins i tot,
aquesta mena de desequilibri. Tot sembla caure, tot sembla en moviment. La peça està assignada a la seva base per Fabiani, any 1880, i ens la situa com a producció feta a Gènova. La presència d'escultors italians al cementiri de Poblenou podríem també incorporar a Fausto Barata, un artista que va treballar molt a Barcelona. De fet, dominava una bona part dels encàrrecs públics d'escultura que hi havia a la ciutat de Barcelona. És un artista que ha treballat, per exemple, a la Font del Geni Català o altres peces públiques de la ciutat, però també va fer una gran feina com a escultor dedicat al món funerari. Tant ell com el seu germà, tant Barata com les produccions dels germans Barata, estan molt presents al cementiri de Poblenou. En aquest cas tenim un panteó on tenim una estructura arquitectònica neogòtica que ens porta a aquest món de l'eclecticisme, de l'historicisme de finals del segle XIX, que es completa amb la figura d'un àngel a l'interior d'aquest templet i a cadascuna de les cantonades diferents al·legories de diferents temes. Entre les diferents al·legories de les cantonades podem trobar aquesta que ens aboca al comerç, amb el caduceu habitual per aquesta tipologia al·legòrica. Un comerç del teixit, ja que aquesta figura al·legòrica està sobre una tela enrotllada. Una altra de les al·legories ens parla del temps. Tenim aquest rellotge sobre un llibre i la figura barbada que habitualment es relaciona amb Cronos, amb aquesta imatge del pas del temps. Altres de les al·legories ens parlen del coneixement, amb el llibre i la ploma. I de la indústria, el comerç i l'agricultura, on tenim l'àncora, l'engranatge, les flors. Totes aquestes figures destaquen el seu treball acadèmic, però sobretot és la figura principal, aquest àngel, el que més ens crida l'atenció d'aquest panteó. Si parlem d'escultors catalans que han treballat al cementiri de Poblenou, òbviament hem de parlar dels germans Vallmitjana, l'Agapit i el Venanci Vallmitjana. De fet, a la porta d'entrada al cementiri de Poblenou ens dona la benvinguda l'Àngel de la Resurrecció realitzat per l'Agapit Vallmitjana el 1866. Però dins d'aquest departament segon tenim altres obres fetes per aquests dos germans. Per exemple, tenim el Panteó Jover, que va ser una peça arquitectònica de Josep Noia amb escultura dels germans Vallmitjana. Al capdamunt de la columna, una columna decorada amb flors, amb roses, trobem aquesta figura de Crist portant la creu, aquest Crist de la Redempció, que es completa amb l'altra escultura, aquest àngel, un àngel apocalíptic, que porta en una mà la trompeta, però que ha perdut a la mà alçada l'espasa. Destaca molt el treball acadèmic dels Vallmitjana, sobretot amb el treball dels plecs i de les anatomies. I es completa el panteó amb una barana de ferro on podem trobar la presència floral de les flors del cascall. Aquesta flor que ens parla del somni. Els germans Vallmitjana van col·laborar amb diferents arquitectes barcelonins.
Entre aquest tàndem creatiu, entre escultors i arquitectes, trobem el cas d'Elies Rogent. L'Elies Rogent va col·laborar amb els Vallmitjana, per exemple, amb els projectes de la Universitat de Barcelona, però també van fer plegats diferents obres escultòriques funeràries. En aquest cas tenim el Panteó de la família Arnús, una família de banquers. Rogent també els havia fet la casa, i és que el Panteó, en el fons, és una casa, però pensada per la mort. En aquest projecte, doncs, tenim el treball de l'arquitecte al costat dels escultors. També treballen els germans Vallmitjana, amb l'Elies Rogent, en aquest projecte del Panteó dedicat a Permanyer. Va ser finançat per subscripció pública i sobretot la feina dels germans Vallmitjana es veu en els medallons. 4 medallons que ens presenten diferents virtuts. L'any 1917, Venanci Vallmitjana col·labora amb l'arquitecte Giralt Casadesús per la creació d'aquesta peça escultòrica. Tenim el Panteó de la família Niqui, una família que s'ha dedicat sobretot al tema del tèxtil i de la immobiliària. Però sobretot el que destaca és aquesta peça escultòrica del Venanci Vallmitjana. Aquí ja el tenim treballant sol, ja no està treballant amb el seu germà Agapit. I aquesta peça que ens presenta aquí Venanci és la Trinitat. Tenim la figura de Crist, de Déu Pare i de l'Esperit Sant. És curiós que aquest model d'èxit també el podem trobar al cementiri d'Arenys de Mar, però és que també podem trobar-ho en peces que estarien decorant capelles o interiors d'aquestes famílies adinerades barcelonines. Un altre dels tàndems creatius entre arquitectes i escultors és el format per Fontserè, arquitecte, i Vallmitjana. Els germans Vallmitjana i Fontserè ja havien treballat al Parc de la Ciutadella i al cementiri de Poblenou, l'arquitecte agafa Venanci Vallmitjana per fer la decoració superior d'aquest panteó de la família Ricard. Fontserè, a més, també els havia construït la casa, aquesta família. Ens tornem a trobar amb aquesta idea de la casa i de la casa de la mort feta pels mateixos arquitectes. L'escultura de Venanci Vallmitjana, que està signada, ens presenta la figura de Cronos, aquest home barbat que té diferents elements que ens parlen del pas del temps: la guadanya, el rellotge i l'òliba. Altres obres dels Vallmitjana, al cementiri de Poblenou, aquest àngel porta en una mà una cartela on podem llegir In Aeternum i a l'altra hauria perdut una espasa, per marcar-nos aquesta imatge de l'àngel del judici final. I al costat, molt a prop d'aquest Panteó Lucena, tenim el de la família Martorell Bofill, amb una altra figura d'àngel, en aquest cas un àngel crucífer, on ha combinat Venanci Vallmitjana el treball de la pedra amb el treball del metall. Ara estem dins de l'arc de capella 4 d'aquest departament segon del cementiri de Poblenou. Aquí també tenim la col·laboració entre l'arquitecte Fontserè i Venanci Vallmitjana. Aquest panteó de la família Jordà Vilarassau és un dels més destacats d'aquest Venanci Vallmitjana i del marbre. Sobretot perquè tenim dues figures jacents, una d'un nen i una d'una figura femenina, que són els propietaris d'aquest panteó. També tenim dos bustos a la part superior d'altres familiars i un Crist crucificat. L'any 1868, Venanci Vallmitjana va fer aquesta figura jacent de Manuel Jordà i Vilarassau, que va morir amb 10 anys d'edat. El treball de Venanci Vallmitjana és molt delicat. Va ser professor a l'Escola de Llotja d'Escultura i el treball acadèmic
comença a incorporar també el realisme amb el treball dels plecs, de l'anatomia, aquestes mans, però sobretot el treball tan delicat dels plecs i replecs del teixit que embolcallen el cos d'aquest nen. El gos, als seus peus, és un dels detalls habituals, és la fidelitat del gos que ja trobem des d'època medieval. Per la figura jacent de la mare, Venanci Vallmitjana el que ens proposa és la figura d'ella vestida amb l'hàbit monacal, amb el rosari, la creu, i és força habitual trobar aquestes figures jacents que decidien com a despulla aquests hàbits monacals. El rostre, suau i adormit, reposa sobre un coixí i ha aconseguit fer del marbre una pedra tova a través del seu treball i també d'oferir moviment amb aquestes borles que el decoren. En aquest cementiri, o aquest museu d'escultura a l'aire lliure, si preferiu, podem veure diferents obres artístiques. Són molts els noms propis de qui ha creat les escultures que decoren els diferents panteons i nínxols. Podem parlar fins i tot d'una història de l'escultura catalana dins del recinte del cementiri de Poblenou, dels germans Vallmitjana, els Rossend-Nobas, Reiners, Fluxà. És a dir, podem retrobar aquesta escultura de finals del segle XIX i del segle XX al cementiri de Poblenou. Però si seguim les tendències i sobretot l'escultura que més s'ha posat de moda en aquest cementiri és aquest petó de la mort de Jaume Barba. Al 1930, els tallers de Jaume Barba haurien produït aquesta escultura del petó de la mort, sempre tenint en compte que la mà qui hauria fet l'escultura hauria estat el gendre de Jaume Barba, Joan Fontbernat, que era, entre els diferents treballadors del seu taller, qui més mà tenia a l'hora de treballar la pedra. Aquesta escultura s'ha fet molt coneguda sobretot per mostrar-nos la mort a través d'aquest noi jove que queda abraçat per un esquelet alat. És un dels exemples més clars, més paradigmàtics del concepte de la mort. És una peça que també és molt delicada per aquest record de la memòria d'un noi jove que va morir, tal com queda a la inscripció amb un vers de mossèn Cinto Verdaguer. Més son cor juvenívol no pot més, en ses venes la sang s'atura i glaça. I l'esma, ja perduda, la fe abraça, sentint-se caure de la mort al bes. La segona meitat del segle XIX és el moment d'esplendor del cementiri de Poblenou. Famílies de comerciants, industrials, la burgesia barcelonina va escollir el cementiri de Poblenou per ser enterrada. Això va ser també el fet que ens explica el motiu pel qual grans arquitectes i escultors van treballar al cementiri de Poblenou.
A partir del 1883, amb l'obertura del cementiri de Montjuïc, trobem un declivi del cementiri de Poblenou, ja que les famílies burgeses preferiran tenir el lloc de sepultura al nou cementiri de Montjuïc. Però sí que val la pena continuar coneixent les diferents peces que tenim conservades al cementiri de Poblenou i us convidem una vegada més a visitar amb nosaltres in situ aquest cementiri de Poblenou.